Buah, genial, imagina't-ho. Com el primer bes de novios. Molt bé. El primer bes casats. Se te grava en el cervell. Molt agraïts estem en tot el món que va vindre. La veritat és que ho van fer per ells i ells ens van respondre. Veient les imatges que van veure després de la boda, la gent, la felicitat que tenia, això no té preu. And he had a car. Yeah, I was caught somewhere between a woman and a child. One restless summer we found love.